Avui comencem el programa parlant del càncer de mama. Aquest és el càncer més freqüent entre les dones, però en l'actualitat 8 de cada 10 es curen. De la mà de la Francisca Rodríguez coneixerem quina és la realitat diària de les persones amb aquesta malaltia. A dia d'avui, molts invidents s'escolaritzen a centres educatius ordinaris perquè la seva ceguesa no els impedeix seguir el currículum escolar habitual. La implantació de les noves tecnologies ha suposat una revolució amb efectes molt positius en el procés d'aprenentatge. 2.500 voluntaris formen part del projecte de recaptació del Banc d'Aliments de les comarques de Tarragona. Ara el magatzem està al 30% de la seva capacitat. S'espera que amb la campanya de finals de novembre les reserves tornin a augmentar. El teatre gestual, la dansa o el clown són algunes de les disciplines que es van veure en la 16a edició del Cos de Reus. Una vintena de companyies van omplir els teatres i el nombre d'assistents al festival va arribar fins als 8.000. Aquestes són les nostres propostes, doncs, d'avui. I si els sembla, comencem parlant d'una història, la història de Francisca Rodríguez i d'altres 7.000 dones de la demarcació de Tarragona que estan patint un càncer de mama. És el càncer més freqüent entre les dones, però en aquests moments 8 de cada 10 el superen. És un reportatge que ens presenta la nostra companya Nati Navarro. Acompanyem la Francisca Rodríguez a una sessió de quimioteràpia. L'any 2001 van diagnosticar-li un càncer de mama en una revisió ginecològica rutinària. Van retirar-li un tumor de 2 mm a la mama esquerra i durant un any va rebre tractament de quimio i radioteràpia. Una revisió de normal, la revisió normal que esto, hago una mamografia i me sale que tengo que hacer una eco i en la eco me sale un bultito. Entonces me hacen biopsia y en la biopsia pues ya salió que no era bueno. Claro, el golpe que te pegan cuando te lo dicen pues no te lo crees. Es que te piensas que no te puede estar pasando a ti. Pero sí, luego cuando te ves esto pues bueno, ya te haces a la realidad y dices bueno, pues aquí tengo que coger el toro por los cuernos. Y es lo que hice. Des de llavors, en aquests 12 anys, ha patit diverses recaigudes. Actualment té una metàstasi al fetge i a l'estèrnum. Des del passat mes de febrer forma part d'un assaig clínic. Cada 21 dies rep una sessió de tractament amb proves a l'Hospital Sant Joan de Reus. El nostre institut està amb uns 20 assajos clínics en càncer de mama. N'hi ha que són amb tractaments convencionals, amb quimioteràpia, hormones, radioteràpia, i n'hi ha que són amb el que són les noves dianes terapèutiques, o sigui que són fàrmacs, medicaments, que actuen sobre algunes coses que té la cèl·lula tumoral i que no té la cèl·lula no tumoral. No? Llavors, el camí nou de l'oncologia, o sigui, per allà on avancem és per aquí. No? I a més, aquests tractaments nous són combinables amb els tractaments clàssics, amb la quimio, amb la ràdio, amb les hormones. No? De manera que cada nou fàrmac que trobes suma una miqueta més de supervivència a un tumor que ja de per si doncs, ha millorat molt la supervivència, estem al 85%, però pensem que en els següents anys esgarraparem un tant per cent encara més elevat. Opté por esto porque estuvimos todo un año cambiando de quimios que no me hacían mucho efecto, más bien me hacían más mal que bien. O sea, se me llegaron a caer casi las uñas todas de los pies y bueno, fatal, los dedos, todo muy mal. Y al final me ofrecieron esto y yo dije que sí. Esta no tiene tantos efectos secundarios. Lo que pasa es que bueno, pues tiene alguno, tengo que hacerme pruebas de corazón cada 6 meses. El càncer de mama és el més freqüent entre les dones de la demarcació de Tarragona, sobretot entre el grup dels 50 i 69 anys. Al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre hi ha 6.950 dones afectades per aquest càncer. No és coneguda la causa del càncer de mama. Sembla que té a veure una mica l'influx estrogènic hormonal. No? Si dones que han tingut la regla molt joves i se'ls retira molt tard, tenen una miqueta més d'incidència, però això no és determinant. No? I la veritat és que és desconegut el per què hi ha el càncer de mama. Hi ha alguns casos que poden ser hereditaris, que això són molt pocs, són un 10% o menys, i llavors és gent que té un gen que les predisposa al càncer de mama i al càncer d'ovari, però això és poca gent. En aquests casos sí que el risc és molt més elevat i els programes de prevenció han de ser diferents que els de la població en general. Malgrat aquest fet, la incidència de càncer de mama presenta una tendència decreixent, amb una lleu disminució del 1,9% anual la darrera dècada. De la mateixa manera, la mortalitat d'aquest tipus de càncer també s'ha reduït, amb una disminució del 2,5% des del 1989. Els avenços de la ciència allarguen i milloren la qualitat de vida de les pacients. De fet, el càncer de mama s'està curant, més o menys el 85% dels càncers de mama es curen.
Això, el mèrit de que es curin és dues coses. Un, el diagnòstic precoç, el de les mamografies. Això probablement té la meitat del mèrit, i l'altra meitat del mèrit el té els tractaments, no? Que fem els tractaments els que toquen, no? De fet, fer el tractament que toca per un càncer de mama no és complicat. El que sí que és complicat o té el seu mèrit és fer-lo en la seqüència que toca. És a dir, aquí intervé molta gent. Són molts professionals, intervenen patòlegs, radiòlegs, cirurgians, ginecòlegs, oncòlegs mèdics, oncòlegs radioterapeutes, i la gràcia és fer el tractament amb l'ordre que toca i sense perdre temps. No? L'organització és vital per això. Cura més una bona organització que un nou fàrmac. La prevenció és clau. L'OMS recomana fer-se una mamografia cada 2 anys a partir dels 50. Amb aquesta revisió s'aconsegueix rebaixar en un 30% la mortalitat del càncer de mama. En edat abans dels 50 anys, fer-se mamografies per prevenció no té cap tipus de sentit. No? Només en aquells casos en què hi hagi un antecedent genètic, no? Que hi hagi molta gent de la família que tingui un càncer de mama, que llavors el que també fem nosaltres aquí a l'Institut és la unitat de genètica, averiguem si realment hi ha un risc per familiar, doncs llavors sí que té sentit fer-se-les. El que sí que és important és que les dones cada setmana, cada mes, no, es facin elles una palpació per veure si realment hi ha algun nòdul o alguna cosa que és diferent que pugui donar senyal d'alerta. Molt poques opten per fer la mastectomia bilateral profilàctica, molt poques, perquè la majoria fan un seguiment radiològic o per ressonància. De fet, la mastectomia ho fèiem més abans, quan no teníem ressonàncies magnètiques tan potents com ara, que et permeten detectar tumors molt incipients en mames joves. Es desconeix la causa d'aquesta malaltia, però s'estima que aquest any es diagnosticaran 460 nous casos i moriran 120 dones per càncer de mama a la demarcació de Tarragona. Anem ara a Vilaseca per conèixer una altra història. És la història que ens aporta en aquesta ocasió Alejandro Rodolfo, un nen invident de 11 anys. Ell, des de fa 9 anys, va cada dia a l'escola Sant Bernat a Calbó, on pot seguir normalment totes les classes gràcies tan sols a uns petits ajuts. Una jornada de l'Alejandro va ser compartida per la nostra companya Neus Saltor. M'agradaria ser informàtic, m'agrada molt això de la informàtica i ser programador. Ara, per internet, un programador farà un curs per aprendre a fer coses pels lectors de pantalles i començar una mica en això de la programació. Amb aquestes aspiracions es presenta l'Alejandro. Ell és un nen d'11 anys, fa 6è de primària, i la seva ceguesa total no el limita a l'hora de decidir què vol ser quan sigui gran. L'Alejandro fa 9 anys que va a l'escola Sant Bernat Calbó de Vilaseca i en fa poc més d'un que utilitza el bastó. Això li proporciona una major autonomia i a la vegada també és més autosuficient amb les eines que utilitza pels estudis. L'ensenyament que segueix no és pas diferent al dels seus companys de classe, sinó que utilitza uns mètodes adaptats a les persones que no hi veuen per poder assimilar amb normalitat els continguts de cada curs. Per fer-ho, però, els professors de l'escola i ell mateix reben el suport d'una mestra terapeuta visual. La feina d'aquests professionals consisteix en orientar els tutors de les escoles sobre quins són els procediments que cal seguir per assegurar l'èxit estudiantil dels alumnes invidents. L'únic que has de tenir en compte és el moment de fer l'explicació que ell la informació visual no la té. Per tant, li has de fer arribar la mateixa informació via auditiva o via manipulativa, depèn de què fem, perquè quan portem objectes, veurem, ell que li agrada més és tocar i experimentar, perquè les seves fonts d'informació sempre seran l'oïda i el tacte. Per tant, sempre quan prepares una cosa has de tenir aquests dos components molt clars. A aquests recursos educatius convencionals a l'Alejandro se li afegeix també la tiflotecnologia. Això no és res més que dotar les tecnologies d'uns mecanismes concrets per tal que l'ús de l'ordinador portàtil, per exemple, sigui aprofitat al 100%. Això millora molt el desenvolupament de l'ensenyança que rebien fins ara els alumnes invidents i sobretot la interacció entre professor i l'alumne. La principal eina de treball per a les persones cegues a l'hora d'escriure havia estat sempre la màquina Perkins, que genera els 6 punts de l'escriptura Braille. Ara, però, la introducció de la informàtica adaptada permet de manera fàcil, a través d'un lector de pantalla, coses bàsiques en el procés de formació, com pot ser accedir a un diccionari online.
Així també redueix el gran volum dels dossiers de fitxes escrites en braille i fa per tot plegat que l'evolució dels estudis sigui més àgil i amena. La tecnologia permet una normalització dintre del seu entorn social i educatiu, que amb la màquina Perkins no arriba. Perquè la màquina Perkins, clar, quan tu fas treballs, has d'apretar molt les tecles. I clar, es fa xuc, apretar molt. En canvi, el teclatge, les tecles són més fàcils i és més accessibilitat. Vaig aprendre a escriure en la màquina Perkins a poc. Abans només feia unes quantes lletres. I em va ensenyar una professora que es deia Pepi, de P3 a P5. I a primer va venir la Marisa i em va ensenyar a llegir bimanual i a escriure més ràpid amb la màquina Perkins. I ara, a cinquè, ja he començat a fer més coses amb l'ordinador. A quart ja feia una mica, però no tant. Vaig molt més ràpid amb el portàtil. Tots aquests avenços fa que l'Alejandro afronti amb gran seguretat el seu pas cap a l'institut. El canvi del centre de primària cap al de secundària deixa els professors de l'escola amb un ai al cor, però la seva tutora no té cap dubte que aquesta transició es durà a terme sense cap trapa. Crec que la qüestió de coneixements, de mètode de treball i saber-se desenvolupar amb el dia a dia de l'aula ho porta molt bé. Ho porta molt bé i crec que el que farem serà farem reunions de coordinació amb el nou centre per explicar a nosaltres com ho tenim organitzat i si ells poden continuar amb el mateix mètode, però evolucionant, perquè no ens hem de quedar aquí, perquè encara hi ha més coses per fer. Abans que comenci el curs, juntament amb la tècnica de rehabilitació, hi van 3 o 4 dies al centre i allà els fa una orientació i mobilitat sobre els espais que hi ha, no? Que ell usualment farà servir més. Aquests espais ell es va familiaritzant encara més, va perdent els nervis que li ha suposat durant tot l'estiu, què serà de desconegut i de nou què és el que jo que em trobaré. El que segur que es trobarà són alguns dels seus companys que ja fa 9 anys que van amb ell a classe. D'aquesta forma es busca fer un pont entre el col·legi i l'institut per no trencar totalment els lligams amb els amics amb els que ha crescut. La relació entre ells és una lliçó a aprendre per molts. És per també i tots són els meus amics i a vegades vaig amb ells al pati i a vegades vull anar sol i vaig amb el bastó. I a classe sempre volen baixar amb mi. Des de que comença a ser autònom perquè comença l'utilització del bastó, diu que li agrada molt també fer recerca pel pati, perquè així coneix més bé, eh? Però sempre el veus també acompanyat. Aquest esperit de superació és exactament el que el caracteritza. El mèrit, però, és compartit, perquè tota la comunitat educativa i familiar del seu voltant té el mateix objectiu. Els reptes són aquests, fomentar l'autonomia educativa, social i emocional, i laboral i esportiva del nen. Aquesta és la meta comú en tots els equips que es volquen entorn de les persones amb alguna discapacitat visual, parcial o total. En el cas de l'Alejandro, però, es pot dir que el repte ja està mig assolit, perquè el seu tarannà, les seves ganes d'enderrocar qualsevol dels entrebancs del dia a dia, les demostra seguint el ritme escolar com qualsevol altre company i dissenyant el seu propi futur. Les reserves del Banc d'Aliments de Tarragona s'estan acabant. Tal com està el pati, són moltes les organitzacions i associacions que cada dia truquen a la seva porta per poder repartir en les seves diverses àrees d'influència aquests aliments. Caldrà estar molt atents fins als dies 29 i 30 de novembre, quan es tornarà a celebrar la 5a edició, en aquest cas, del gran recapte als supermercats i mercats de casa nostra. És aquesta, serà aquesta, una activitat que esperem que torni a omplir tots els magatzems. El magatzem del Banc dels Aliments està pràcticament buit. Aquests espais i la part de dalt hauria d'estar plena de palets amb aliments, però l'augment de la pobresa i la falta de donacions fa que el Banc d'Aliments de les comarques de Tarragona estigui al 30% d'existències. Una xifra amb la que esperen poder arribar el 29 i 30 de novembre, dies en què se celebra la 5a edició del Gran Recapte als supermercats i mercats d'arreu de Catalunya. Sí, nosaltres ara devem estar poder a un 30% de lo habitual. Es va fer una campanya ara fa un parell de setmanes, ens té que arribar un gènere també
d'algun supermercat i esperem cobrir doncs, fins a arribar a finals de novembre. Jo diria que amb el gran recapte doncs, hi ha hagut una evolució i es veu amb el número de tonelades recollides any rere any que s'han incrementat d'una forma brutal. L'any passat l'objectiu era de 2.000 tonelades i se'n van fer 2.700 a nivell de Catalunya. I aquest any pensem doncs, arribar a les 3.000. I pràcticament així com fa uns anys doncs, hi havia cadenes que o no estaven informades o no sabien exactament de què anava. En aquest moment jo diria que encara no m'he trobat amb cap, o no ens hem trobat amb cap cadena pues, que digui que no vol participar-hi. El Gran Recapte té l'objectiu de sensibilitzar tota la ciutadania sobre la realitat de la pobresa del nostre país i d'aconseguir que les persones més necessitades rebin ajuda alimentària. Per fer-ho realitat es necessiten 15.000 voluntaris de tot Catalunya i en concret uns 2.500 a la demarcació de Tarragona. Des del Banc d'Aliments fan una crida perquè els ciutadans s'inscriguin a partir de la pàgina web www.granrecapte.com. Un dels objectius d'enguany és ampliar el perfil dels voluntaris i que s'incrementi el nombre de joves participants. Una de les coses que voldríem millorar de cara a aquest gran recapte és i voldríem demanar la participació de la gent jove. Habitualment amb aquestes tasques pues, hi ha involucrada més gent gran i voldríem doncs, que la joventut, que diuen que la joventut és vida, vull dir, pues, també s'hi apuntés i participés i amb la seva empenta pues, ajudés a arribar a aquest objectiu de les 300 tonelades. Les llegums, la llet, les conserves i l'oli són els productes més necessaris gràcies al seu alt valor nutritiu. Per això, des dels 4 bancs d'aliments de Catalunya, aconsellen que es donin aquests aliments que són els que més manquen i no tant pasta o arròs. Amb aquesta campanya està previst que a Tarragona es beneficiïn 26.000 persones i 124 entitats. No obstant, al marge d'aquesta ajuda, el Banc d'Aliments de les Comarques de Tarragona reparteix menjar diàriament a més de 15 entitats del territori. Una tasca importantíssima per totes elles. Soc la treballadora social de l'Associació Provincial de Paràlisi Cerebral de la Muntanyeta de Tarragona. És el primer cop que venim al Banc d'Aliments des de fa bastants anys. Nosaltres ja érem perceptors i distribuïdors d'aliments en l'any fora 1900 i pico llarg fins l'any 2009. Perquè aviam, sí que hem fet realment una valoració important de les famílies que nosaltres atenem, tant a l'escola com a centre ocupacional com a residència, i sí que hem vist que la pujada de la crisi s'ha afectat en el sistema econòmic de les famílies. Llavors sí que veiem necessari doncs, bueno, que aquestes famílies, que moltes d'elles eren famílies amb uns ingressos econòmics mitjans, ara han disminuït i són famílies que la seva situació ha canviat i tampoc no ens hi podem orientar cap a altres serveis. A vegades per vergonya, per falta, diguem-ne, una miqueta de comprensió, no?, d'aquesta nova situació. Llavors hem decidit doncs, tornar a ser centre distribuïdor per poder donar ajut i suport a les nostres famílies del centre. Bueno, doncs mira, nosaltres venim de Càritas Parroquial de Riudoms i la situació de la nostra entitat, com en moltes entitats en aquests moments, doncs té molta gent a haver d'atendre, que hi ha moltes necessitats, per desgràcia cada vegada n'hi ha més, i molta gent autòctona, i doncs, bueno, doncs és la situació i les coses que nosaltres intentem poder solventar. Nosaltres venim una vegada a la setmana, durant 3 setmanes del mes, perquè donem aliments els 3 primers dijous del mes, primer, segon i tercer, però sempre en famílies dels diferents, mai és la mateixa família. O sigui que els tenim cada setmana una família diferent. I llavors aquí al Banc d'Aliments doncs, venim a recollir el que ells tenen. No és una previsió ni de quilos ni de certs aliments. Tenemos cada 15 días, pues, en lo que respecta a alimentación, 40, 45 familias. La mayor parte son marroquinas, hay españoles, algunos suramericanos, algunos del este, pero no son mucha cantidad, son de mayor parte de Marruecos. Se valora pues, en todo en positivo, es muy bueno, es muy claro que
que recojan un alimento, claro, si ellos no recogen, nosotros no podemos llevarlo. O sea, la cuestión es que el Banco de Alimentos recoja alimentos para nosotros poder transportarlo a las casas, a los sitios. O sea, que la valoración es buena. Y que yo aumente las donaciones, porque cuanto más hay, mejor. Claro, claro. Totes les persones interessades en augmentar les donacions poden aportar el seu granet de sorra al dia del gran recapte, el proper divendres 29 i el dissabte 30 de novembre. 8.000 persones van gaudir la setmana passada de la 16a edició del COS, el Festival Internacional de Moviment i Teatre Gestual de Reus. Durant 4 dies, una vintena de companyies van omplir tots els teatres de la ciutat. És aquest un reportatge que ens arriba dels nostres companys de Canal Reus Televisió i que serveix avui per tancar la nostra edició, el nostre programa de la Setmana del Camp de Tarragona. Que passin molt bona setmana. Ja fa 32 anys que la clown sueca Gardi Hutter va crear Genderpo, el seu primer espectacle en solitari. Després de girar-lo per tot el món, ha decidit tornar-lo a recuperar i ha fet parada al Festival Internacional de Moviment i Teatre Gestual. Gardi va ser l'encarregada d'obrir la 16a edició del COS, encarnant el paper d'una bugadera somiadora emmirallada en la figura de Juana de Arco. Aquesta és la Juana de Arco, la Juana Valiente. Represento a Juana de Arco, la Juana Valenta. És el primer espectacle que vaig fer. D'això fa 32 anys i l'he girat per tot el món. Ha anat a la Xina, Rússia, al Brasil, Argentina, una mica per tot el món. És la història d'una bugadera que somia amb grans accions heroiques. Com que no té enemics, lluita a la seva bugaderia. La meva referència més gran és Don Quixot, una lluita imaginària que en la realitat real no funciona. És molt tràgic, tan tràgic que acaba convertint-se en còmic. Vull dir, és tan radical, d'extrema tragèdia, el desastre és tan gran que acaba rient. Tragèdia nel disastro, nella catàstrofe, que si ride. A diferència de Gardi, que enguany ha passat per primera vegada pel COS, els mallorquins augments coneixen el festival de ben a prop. És la cinquena vegada que hi actuen i aquesta vegada han presentat Mala Sombra, un espectacle molt plàstic que combina la dansa i el teatre. Sempre han tingut molt bona acollida aquí i ara, per cinquena vegada, doncs està molt bé poder presentar aquest espectacle. És totalment diferent de lo que s'ha vist fins ara, perquè és una cosa més familiar. Tècnicament veiem uns actors, uns ballarins, que estan dins una situació que és un còmic. És un còmic en moviment. Llavors el que veiem és uns decorats que són dibuixos d'en Max, del dibuixant il·lustrador. I també, no només hi ha els seus dibuixos, sinó que hi ha tota una idea del guió i del concepte d'un senyor, el senyor Mala Sombra, que és un senyor que roba les sombres, que les posa a fer feina dins una fàbrica, i hi ha tota una filosofia sobre perdre-se un mateix i retrobar-se. Tant si han visitat el festival per primera vegada com si ja ho han fet en més d'una ocasió, totes les companyies coincideixen en el mateix. Es tracta d'una plataforma que els permet entrar a nous públics. És un dels pocs festivals que hi ha de mim a Espanya i jo crec que és molt, bueno, és molt interessant aquest tipus de festival així tan específic, no? I sobretot per la feina que fem nosaltres, que és una mica a mig camí entre el que és el teatre visual, la dansa, el teatre gestual. Un festival de Reus, com tots aquests festivals, per mi... El Festival de Reus, com tots els festivals, són fantàstics, meravellosos, perquè és la porta amb la que pots entrar en un país. Jo he fet aquest espectacle a 29 països i el primer sempre és un festival, perquè el públic ja va veure els espectacles del festival. Entrar en un teatre només pel nom és molt difícil, perquè, per exemple, a Espanya no em coneixen. Difícil, perquè en Espanya no m'hi conosc. Genderpo i Mala Sombra són només dos de la vintena d'espectacles que aquest any s'han pogut veure al COS, un festival que va obrir les seves portes ara fa 16 anys, però que no ha perdut mai la seva filosofia, programar espectacles per a tots els públics. El COS és un festival que va néixer amb una voluntat molt clara, que era unir tots els teatres de Reus amb una programació. I aquest va ser un dels primers objectius, a banda de situar el que és
els espectadors sobre la realitat del que és el teatre gestual i el mim, i també els referents que hi ha hagut. El festival abarca bastants conceptes i bastantes maneres diferents d'entendre el teatre. Per un costat tenim el que seria el paquet més dansa, que és el festival que està dins del cos, que és la part, diríem, relacionada amb la dansa. Aquí tenim, per exemple, Kulbik. Per l'altra part tenim, per exemple, el Makoto Inoue, que l'hem tingut aquí i és un espectacle de, pròpiament, el que diríem més mim. I després tenim altres ambients, però que és que, de fet, tot això són vasos comunicants. Tot està molt relacionat una cosa amb l'altra. I així anem relacionant diferents conceptes. Tenim comèdia a l'art, tenim diferents aspectes. L'edició d'enguany del festival també ha servit per presentar la Unió Europea del Nou Teatre Popular, una xarxa que plega 15 festivals de teatre d'arreu d'Europa que volen defensar les noves formes del teatre popular. És una unió que hem fet a partir del Manifest de Reus. El Manifest de Reus és un manifest que vam fer aquí al COS l'any 2010 parlant sobre el nou teatre popular. Amb tot això, el que estem fent és unir-nos i ajudar-nos entre nosaltres a nivell de programar, a nivell de crear vincles, relacions amb diferents escoles, amb diferents elements, amb diferents festivals, possibilitats de programar junts, ajudar-nos a crear nous conceptes. El COS va tancar diumenge les seves portes després de 4 dies d'activitat a la ciutat. Ara els reusencs hauran de tornar a esperar un any per gaudir del mim a la ciutat. La meva filla no n'ha de saber res!